Hola, bona tarda. Com et dius? Hola, em dic Ferran. Jo em dic Jaume. On és aquest lloc? Doncs estem al local de la Comissió de Festes del carrer Llibertat, que és el local on cada any, cada estiu, preparem les festes de Gràcia. Quin és l'inici de les festes de Gràcia? Bueno, les festes de Gràcia tenen molta història, es van començar a fer fa més de 200 anys, aquí en el barri. Quanta gent participa i quina és la vostra forma de treball? Doncs en aquesta comissió de festes estem més de 40 persones, cadascú ve quan pot, quan li va bé, i els últims dies, a l'estiu, quan estem preparant el guarnit i falta molt poc per començar les festes, ja som molta gent aquí. Poden arribar a ser 40 persones treballant constantment per fer les festes. Com va sorgir la comissió de la festa? La nostra comissió va començar l'any 1999 amb uns veïns que anys enrere també havien participat a les festes d'aquest carrer i com que en aquell moment no es feien, van decidir reiniciar la festa. I des de l'any 99 fins ara han passat molts anys i altres veïns hem continuat fent les festes. Per què us denomineu entitat cultural? Doncs molt fàcil, perquè les festes de Gràcia formen part de la cultura popular del barri de Gràcia. Llavors, les entitats que fem les festes formem part de la cultura popular. Participa gent externa de la comissió a la col·laboració dels preparatius? Sí, tothom que vulgui pot participar en els decorats de les festes de Gràcia. Tothom és benvingut i tothom ajuda. Quin és el vostre procés creatiu? Doncs més o menys al mes de febrer decidim entre tots, de manera assembleària, el decorat que farem. I durant l'any, totes les persones que volen poden aportar idees en aquest guarnit. Llavors el decorat es va fent a poc durant l'any i al final, el 15 d'agost, ja està fet un gran decorat en tot el carrer. Col·laboreu amb altres carrers? Sí, quan un altre carrer necessita alguna cosa, els hi falta un pot de pintura, per exemple, ens el poden demanar. Quan a nosaltres ens fa falta alguna cosa, li demanem als altres carrers i també participem a les seves activitats. Si fan una festa i ens conviden, nosaltres anem. Quina és la vostra sensació de respecte al creixement de les festes de Gràcia? Bueno, doncs en els últims anys sí que és veritat que hi ha cada vegada més gent i més gent i més gent als carrers i ens hem adonat que arribarà un dia que el barri és molt petit i ja no hi caben més persones, més visitants. Llavors, d'alguna manera, haurem de trobar que no vingui tantíssima gent perquè si no, nosaltres estem aquí apretats, no podem disfrutar tant de la festa i els que venen tampoc. Considereu que les festes de Gràcia són inclusives? Sí, nosaltres creiem que sí. Nosaltres fem activitats per tots els públics, de totes les condicions i per tothom. O sigui que sí, considerem que les festes són inclusives. Quina és la vostra opinió respecte a la intervenció policial en les festes? Bueno, nosaltres, i això és un punt de vista personal meu, la policia, quan la necessites, no està, i quan no la necessites, està. O sigui que una miqueta fluixa la intervenció policial. Quina és la sensació col·lectiva en el moment de les festes? La sensació col·lectiva, doncs de molta alegria, no? Perquè portem tot l'any treballant per un objectiu i al final l'hem aconseguit. Llavors és molta alegria.